Jo tinc cura de la meva mare. Jo tinc cura dels espais. Jo tinc cura del meu net i de la meva neta. Jo tinc cura de les persones. Jo tinc cura de les meves amigues. Què passaria si nosaltres no hi fóssim? Les cures no tenen gènere. Les desigualtats, sí.